El passat diumenge 27 de novembre, Benigànim va acollir l'edició número 19 de la seva tradicional mostra d'artesans, artesanes i oficis, organitzada per la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de la localitat. És ja una tradició en el poble que sobre aquestes fetges més o menys pues, es fa aquesta fira d'artesans o mostra d'artesans i oficis. I la veritat és que molt bé, fa un dia esplèndid i la gent li apeteix molt eixir al carrer. Aleshores veus que la gent pues, està disfrutant de totes les paraetes, de l'ambient, dels espectacles de carrer que hi ha. Bueno, pues, trobo que és ideal. La programació començava a les 10:30 del matí a la plaça Major i voltants, que anava rebent visitants a les diferents paradetes d'artesania que ja omplien els carrers de Benigànim. Sí, a dia Al migdia va tenir lloc la inauguració pròpiament dita de la mostra d'enguany, que va consistir en una cercavila amb la participació del grup de teatre Artlequín i el ja esperadíssim per tots, Passeig d'Oques. Seguidament, Benigànim va poder gaudir d'una actuació itinerant anomenada Medieval Goliars Temporibus, a càrrec del grup Menestrils d'Ontinyent, que s'encarregaren de tocar melodies trobadoresques. I de ballar danses interpretades amb música de l'edat mitjana. Al llarg de tota la jornada, els assistents a la mostra van poder veure una exhibició de falconeria, així com altres espectacles de carrer, granja interactiva i tallers de fusta, fang i vímet que recreaven antics oficis. L'organització ha sigut pues, com tota la vida. L'únic que, clar, portàvem tres anys sense fer la mostra d'artesans i aquest any pues, bueno, ja s'ha normalitzat, pareix que tot. Benigànim tancava la 19 mostra d'artesans i oficis ben entrada la vesprada, en una jornada en la qual el degoteig de públic va ser constant durant tot el dia.